vosaltres. Molt bon dia a tots i a totes. Agrair al Consell Comarcal del Pallars Jussà la invitació a participar en aquestes jornades, a difondre una mica la nostra tasca, el nostre treball que portem des de la Comunitat de Treball dels Pirineus a través del programa operatiu del POCTEFA, el programa de cooperació territorial Espanya, França, Andorra. Com us deia, la Comunitat de Treball dels Pirineus és l'autoritat de gestió del POCTEFA. Fa 32 anys que ens dediquem a la cooperació al servei del territori. Les oficines tècniques estan ubicades a Jaca. L'àmbit de la Comunitat de Treball dels Pirineus engloba 8 entitats i 3 països. Hi ha la regió d'Aquitaine, la regió de Midi-Pyrénées, la regió de Languedoc-Roussillon, les 4 comunitats autònomes de Catalunya, Aragó, Navarra i País Basc i el Principat d'Andorra. Bé, m'he oblidat de dir-vos que les llengües de treball de la CTP són occità, català, anglès, francès, euskera i espanyol, i les llengües de treball del POCTEFA el castellà i el català. Llavors veieu, el castellà i el francès. Veieu que la presentació està en castellà perquè les dues llengües que utilitzem de treball són el castellà i el francès. Una mica us explico l'origen de la Comunitat de Treball dels Pirineus, de la CTP. L'origen va començar amb la voluntat de treballar junts per al desenvolupament sostenible del territori, sobretot en pro de millorar les condicions de vida dels ciutadans. L'objectiu és establir una cooperació permanent, sobretot superant les fronteres. I la missió, afavorir els intercanvis entre territoris i sobretot els actors que viuen al territori, reforçant la integració transfronterera, identificant problemes comuns, sobretot per buscar solucions conjuntes i convertir aquesta cadena pirinaica en un nexe d'unió, tot, tal com us deia, a favor de la millora dels habitants i treballar d'una manera conjunta per obtenir una eficiència i una eficàcia més alta. La CTP és un organisme que busca millorar la vida d'aquests 16 milions d'habitants que viuen al Pirineu a través de la cooperació transfronterera. La CTP en el 2007 es va convertir en autoritat de gestió del POCTEFA, del programa operatiu de cooperació transfronterera Espanya, França i Andorra. I veiem el POCTEFA, i heu de veure el POCTEFA, i tinc ganes de comunicar-vos el POCTEFA com una eina i com una oportunitat de desenvolupar el territori transfronterer. El POCTEFA 2007-2013 estava dotat de 168 milions d'euros FEDER, del qual es van finançar 152 projectes. Com que està finançat al 65% cada un dels projectes, la inversió total en el territori va ser de 257 milions d'euros, en benefici d'aquests 16 milions d'habitants. Els projectes no estan tots acabats. Com sabeu, els programes operatius, tot i que són de períodes de 7 anys, de 2007-2013, l'execució dels projectes en aquest cas poden anar fins a desembre del 2015, per tant encara hi ha molts POCTEFAs 2007-2013 que estan en període d'execució. Una mica assenyalar-vos la importància de la cooperació transfronterera. Considerem que l'intercanvi de coneixements treballant en els dos àmbits, en els dos vessants del Pirineu, ens enriqueix. Sobretot hem de buscar l'eficiència i l'eficàcia per tal que, com que les duplicitats s'eliminen, els costos es redueixen, les despeses i el treball en xarxa augmenta. I sobretot perquè la frontera, i està parlant de 3 països, és una font de creativitat. De la diferència dels països també pot néixer la innovació. Més informació és igual a més oportunitats i hem de veure que la riquesa de la frontera ens presenta grans oportunitats de treball. Veiem la cooperació com una necessitat i l'objectiu, com us deia, és augmentar l'eficàcia de les polítiques econòmiques, socials, mediambientals en aquesta zona transfronterera, sobretot a través d'estratègies conjuntes per afavorir el desenvolupament territorial sostenible i sobretot el compromís de participar en la construcció d'aquesta Europa 2020 a través del creixement intel·ligent, del creixement sostenible i d'un creixement integrador. Què fa el POCTEFA en matèria de turisme i mobilitat sostenible, que és una mica el tema del seminari d'avui?
En el POCTEFA 2007-2013 es van cofinançar 21 projectes amb un total de 25 milions d'euros en aquest àmbit. Afiançàvem les relacions entre localitats, entre França i Espanya, eliminant, com us deia, l'efecte frontera. Es van dissenyar molts productes turístics sostenibles i sobretot respectuosos amb el medi ambient. Reflexionàvem sobre el futur de les connexions i la mobilitat transfronterera i alguns projectes eren de posar en valor el patrimoni natural i cultural del territori, sobretot a través del coneixement, de compartir intercanvi i per enriquir-se mútuament. En definitiva, es tracta de posar en valor el patrimoni natural i cultural del territori mitjançant prismes conjunts de desenvolupament sostenible a través del POCTEFA. Us hem posat alguns exemples, crec que 4, d'alguns projectes del període 2007-2013. Per exemple, el primer que us hem posat és Círcul d'Ús. L'objectiu era crear un eix de circulació no motoritzada per peatons i ciclistes. Els socis que van formar part d'aquest projecte van ser el Consorci Turístic de Vertis, l'Agència Vidació Activa, l'Ajuntament d'Irun. Us hem posat els socis perquè veieu quina tipologia de potencials beneficiaris dels projectes POCTEFA pot haver-hi. L'Ajuntament d'Hendaia, l'Ajuntament de Sant-Jean-de-Luz, l'Ajuntament de Guétary i el Consell General de Pirineus Atlàntics. El FEDER total, el 65% van ser 5.231.000 euros i el cost total del projecte superava els 8 milions. És una ruta de 78 quilòmetres que va des de Guétary als Pirineus Atlàntics, a Vertis, Navarra, i que travessa Guipúscoa. Es va rehabilitar i reconvertir l'antic edifici de la duana d'Irun per un centre d'acollida dels viatgers. Us hem posat les webs de cada un dels projectes per si després voleu més informació. Un altre dels projectes que vam finançar amb el 2007-2013 és el Camp Freneus. L'objectiu era recuperar la via ferroviària internacional entre Pau i Canfranc per al transport de mercaderies i viatgers. Els socis van ser el Consell Regional d'Aquitània i el Govern d'Aragó, en aquest cas només 2. El FEDER era el 65%, superava els 2.300.000 euros i el cost total superava els 3.600.000 euros. El programa era un programa de condicionament de les infraestructures, incluïa la garantia i la seguretat dels túnels internacionals del tràfic entre Somport i també es van fer i cofinançar estudis medioambientals per tal que si algun dia es rehabilita i es torna a posar en funcionament la circulació ferroviària es vegi l'impacte medioambiental. Un altre dels projectes es diu Enllaç. Es tractava de crear una ronda cicloturista transfronterera que unia amb un sol recorregut a través de les vies verdes ja existents entre Pirineus Orientals i Catalunya. Els socis van ser el Consorci de Vies Verdes de Girona, el Consell General de Pirineu Oriental i el Consell de Desenvolupament del País Mediterrani. El cost del FEDER va superar el milió d'euros i el cost total 1.600.000. 353 quilòmetres de ronda senyalitzada i un segell de qualitat que es diu Bet and Bike i són tots els serveis relacionats amb el cicloturisme. Em sembla que sí, és l'últim projecte que us hem posat d'exemple. L'objectiu de Transfer Muga era promoure un model racional de gestió de la demanda del transport a l'Eurociutat Basca. Els socis eren l'Euroregió Aquitània-Euskadi, Euskotren, l'Agència d'Urbanisme Atlàntic i Pirineu i l'Institut Basc de Logística i Mobilitat Sostenible. El FEDER ha sigut de 254.000 euros i el cost total del projecte gairebé arribava als 400.000 euros. Baiona i Sant Sebastià analitzaven el trànsit de viatgers entre les dues ciutats per crear un espai de mobilitat sostenible i millorar el transport. Es va inaugurar també un autobús que connecta Baiona amb Irun. Entrem en matèria amb el POCTEFA 2014-2020. El vam entregar a la comissió el passat 24 de setembre. Estem esperant a l'aprovació definitiva. La Comissió Europea ens ha fet una sèrie d'observacions a les quals hem de respondre i per tal de poder el mes de maig o juny tenir l'aprovació definitiva. Està dotat d'uns gairebé 190 milions d'euros i vol dir que si també es finançaran els projectes del 65%, la inversió total en el territori serà de 274 milions d'euros.
Respecte al POCTEFA 2007-2013 hi ha un 12% d'augment en el pressupost. Us he posat un mapa del territori elegible, hi ha els 5 departaments francesos, les 4 comunitats autònomes espanyoles i el Principat d'Andorra. El POCTEFA 2014-2020 està dividit en 5 eixos. L'eix número 1, espera que controlo el temps perquè no sé quant... L'eix número 1 és dinamitzar la innovació i la competitivitat. Està dotat de 49 milions d'euros, que significa el 26,32% del total del FEDER. L'eix número 2 és promoure l'adaptació al canvi climàtic i la prevenció i gestió de riscos. Suposa el 15% del FEDER amb 28 milions i mig d'euros. L'eix número 3 és promoure la protecció, la valorització i l'ús sostenible dels recursos locals. Són 48 milions d'euros, que suposa una mica més del 25% del POCTEFA 2014-2020. L'eix número 4 és afavorir la mobilitat de béns i de persones, amb un 13% del FEDER, gairebé 25 milions d'euros. I l'eix número 5 és reforçar les competències i la integració en els territoris, amb 14 milions de FEDER, que són 26 milions d'euros. Aquí teniu un gràfic de distribució. Hi ha un 6è eix, que és l'assistència tècnica, que precisament és l'autoritat de gestió i tots els gastos i les despeses de funcionament. L'eix número 1 es divideix en diversos objectius específics. Com dèiem, és el de dinamitzar la innovació i la competitivitat. L'objectiu específic número 1 és reforçar la cooperació entre els diferents actors del territori amb 2 vessants de la frontera. L'objectiu específic 2 és afavorir el desenvolupament de tecnologies innovadores en matèria de recursos naturals, millorar la qualitat de l'aigua i valoritzar els residus gràcies a aquesta cooperació transfronterera. Entre l'objectiu específic 1 i l'objectiu específic 2 es cobreixen 40 milions d'euros, el 21% del FEDER. L'objectiu específic 3 és afavorir les accions conjuntes de desenvolupament entre les empreses del territori transfronterer en àmbit internacional, amb un 4,7% del FEDER. L'eix número 2, que és el de promoure l'adaptació al canvi climàtic i a la prevenció i gestió de riscos, també té 2 objectius específics. És l'objectiu específic 4, que és acompanyar l'adaptació, o sigui, acompanyar els territoris a adaptar-se al canvi climàtic amb uns 10 milions d'euros, i l'objectiu específic 5, que és millorar la capacitat d'anticipació i sobretot resposta dels actors del territori a riscos específics i sobretot als riscos naturals, amb 17 milions d'euros, que suposa gairebé el 10% del FEDER. L'eix número 3 és el de promoure la protecció, la valorització i l'ús sostenible dels recursos locals. Tenim 2 objectius específics, el 6, que és la valorització del patrimoni natural i cultural mitjançant prismes conjunts de desenvolupament sostenible, amb gairebé 25 milions d'euros, i l'objectiu específic 7, que és protegir i millorar la qualitat dels ecosistemes transfronterers, amb 23 milions d'euros. L'eix número 4, que és afavorir la mobilitat de béns i de persones, que encaixa perfectament amb la jornada d'avui. Tenim l'objectiu específic 8, que és millorar l'oferta del transport transfronterer sostenible per afavorir els desplaçaments i la mobilitat transfronterera de persones i de mercaderies, amb 25 milions d'euros també. I per últim, l'eix número 5, que és el de reforçar les competències i la integració dels territoris, és l'eix més social, i es tracta de promoure el potencial endogen, el desenvolupament dels sistemes de formació, competències de les persones del territori transfronterer per tal de donar accés al treball. I també l'objectiu específic 10, que és la millora a l'accés públic dels serveis públics, amb 14 milions d'euros. Com s'aborda el tema del turisme i la mobilitat sostenible des d'aquest nou programa POCTEFA 2014-2020? Us hem ressaltat de tots aquests objectius específics, us n'hem ressaltat 4, que serien els que podrien abordar la temàtica de turisme sostenible i mobilitat sostenible a la zona pirenaica. L'objectiu específic 4, que és acompanyar els territoris a l'adaptació al canvi climàtic.
L'objectiu específic 6, que és el de valoritzar el patrimoni natural i cultural, com dèiem, a través d'enfocs conjunts de desenvolupament sostenible, i l'objectiu específic 8, que és la millora de l'oferta del transport transfronterer sostenible per afavorir tant el desplaçament i mobilitat de persones com de mercaderies. La dotació financera de l'objectiu específic 6 són 25 milions d'euros i els criteris específics és relació amb estratègies regionals i locals de gestió integrada, sobretot els espais fràgils amb gran importància natural i cultural, com pot molt ben ser aquestes zones del Pirineu, objectiu de desenvolupament sostenible i coherència amb les estratègies territorials i ecoacondicionar i posar en marxa sistemes compensatoris. Els indicadors que ens hem fixat, perquè sabeu que els nous programes operatius que ens dona la comissió ens venen marcats per un gran compliment dels indicadors. Destaquem els indicadors de productivitat i els de resultat. Els indicadors de productivitat que hem posat és sobretot els enclaus patrimonials que es beneficiaran d'aquesta implementació i quants productes culturals o turístics es crearan de nou. Els indicadors de resultat que hem destacat és la capacitat de l'espai de dotar-se i per poder posar en funcionament i valoritzar el patrimoni cultural i natural. L'objectiu específic 7, algunes tipologies d'accions que hem destacat, és afavorir la descongestió dels principals eixos de circulació transfronterera, millorar l'oferta de transport transfronterer a través d'aquesta interoperabilitat de sistemes de transport col·lectiu, fomentar la utilització del transport respectuosos amb el medi ambient i sobretot posar en pràctica noves pràctiques de desplaçament a escala transfronterera i treballar sobre una mobilitat turística i desenvolupar alternatives a l'ús del vehicle personal. La dotació financera d'aquest objectiu específic són 25 milions d'euros i alguns dels criteris específics, la prioritat dels mitjans de transport col·lectius, per donar una alternativa a l'ús individual del cotxe particular, la circumscripció de projectes de forma coherent dintre d'una xarxa del ja transport existent i l'impacte medioambiental, o sigui, un respecte a la continuïtat ecològica i sobretot a la preservació i conservació del medi natural. Els indicadors de productivitat, oferta de serveis de transport transfronterers nous o a millorar els ja existents i l'indicador de resultat, com no pot ser altre, un augment del número d'usuaris d'aquests serveis. Us hem posat un link a la pàgina web del POCTEFA, trobareu la proposta del programa disponible, és un totxo bastant considerable, és molt dens, això no ha sigut més que una petita síntesi del que trobareu en aquest enllaç. Crec que cada un de vosaltres té la presentació dintre de les carpetes que us han repartit i l'enllaç també hi és. A mi m'agrada acabar les ponències, les xerrades, les presentacions una mica amb una frase d'en John Stuart Mill, que sense el seu permís em permeto utilitzar, i que no hi ha millor mostra de progrés d'una civilització que quan es progressa i progressem en matèria de cooperació. Moltes gràcies a tots i aquí us deixo les dues pàgines web en la que podeu trobar més informació i també el correu electrònic que és info@poctefa.eu i que tothom que vulgui pot fer arribar les seves demandes, sol·licitud d'informació i us respondrem molt amablement. Gràcies a tots. Abans que res, gràcies als organitzadors per invitar-nos i comptar amb nosaltres per explicar aquestes sessions. L'objectiu de la sessió que comencem ara és presentar-vos, donar-vos informació i més detalls sobre vies de finançament de la Unió Europea en l'àmbit del turisme sostenible, amb l'objectiu una mica que els possibles projectes o idees que es puguin generar en sessions com aquesta, evitar que a vegades que quedin en un calaix per la manca de vies de finançament
i d'alguna manera difondre informació respecte que sí que existeixen possibilitats per finançar aquest tipus de projectes. Veurem que no és senzill, però sí que creiem que val la pena d'alguna manera intentar-ho si els projectes realment són innovadors i creatius. He dividit la meva ponència en 4 apartats. Una mica el marc general sobre l'estratègia Europa 2020. Com deia la Cristina, parlem de programes de finançament de 7 anys. Per tant, el que enfoquem ara és el que va començar el 2014 i acabarà el 2020. Seguiré una mica exposant els principis generals que regeixen el finançament i els programes europeus i baixaré després ja més detall sobre oportunitats concretes per la temàtica que ens ocupen en la jornada d'avui. De fet, ho heu vist ara, en la mateixa ponència de la Cristina, en aquest marc de l'Europa 2020, la Unió Europea es marca 5 objectius estratègics, diguéssim, a assolir, bàsicament en temes d'ocupació, en temes de recerca i innovació, per tant, economia del coneixement, tota la línia més adaptada, encaminada al medi ambient i sobretot a combatre el canvi climàtic, mesures pel foment de l'educació i per la lluita contra la pobresa. Llavors, per assolir aquests 5 objectius, que són importants perquè d'alguna manera són els principis que impregnen totes les polítiques, programes i instruments de la Unió Europea durant aquests 7 anys. I veureu que això es repeteix molt en tota la literatura que genera la Unió Europea i en els seus programes. Per tant, és un marc general, però és important tenir-los clars. El que proposa la Comissió Europea és intentar assolir aquests 5 objectius via un creixement intel·ligent, per tant, via el foment de la innovació, foment de l'educació i el que ells diuen la societat digital, per tant, tot el que és l'aplicació de les noves tecnologies per resoldre problemes de la societat. Un creixement sostenible, per tant, respectuós amb el medi ambient i, com us deia, enfocat a temes del canvi climàtic i al tema de la mobilitat sostenible. Foment de la competitivitat i un tercer gran bloc de creixement inclusiu, d'acord? Sobretot enfocat, com us deia, a la millora de les capacitats de treballadors per d'alguna manera generar més capacitats d'empleabilitat, etc. i la lluita contra la pobresa. Per tant, tenim aquests 3 grans pilars que, com us deia, d'alguna manera regeixen tots els instruments de la Unió Europea. Aquests objectius es tradueixen en una sèrie d'indicadors que s'han d'intentar assolir pel 2020. Quan arribi el 2020 veurem fins on hem arribat, perquè a vegades els indicadors són això, indicadors, però s'ha de veure si s'assoleixen. Però bàsicament en termes d'ocupació es proposa que les persones entre 20 i 64 anys hi hagi un 75% d'ocupació, que en R+D, en investigació i desenvolupament, el PIB dels estats europeus s'aposti per almenys el 3% del PIB vagi dedicat a investigació i desenvolupament. Ja us puc dir que, per exemple, en el cas de Catalunya estem bastant per sota d'aquesta xifra. En canvi climàtic i sostenibilitat energètica, el que es coneix com l'estratègia 20-20-20, reduir el 20% les emissions de gas de l'efecte hivernacle, apostar perquè les energies siguin un 20% renovables i també un augment del 20% de l'eficiència energètica. En tema d'educació també enfocat a combatre el fracàs i l'abandonament escolar i en el 5è pilar de la lluita contra la pobresa i l'exclusió social almenys reduïm 20 milions el número de persones que es consideren en risc d'exclusió social. Llavors, per assolir aquests objectius tenim un pressupost europeu per aquests 7 anys, 996.000 milions d'euros. Això es destinen d'alguna manera a finançar diverses partides, des dels funcionaris europeus, els edificis tan macos que té la Comissió Europea, el Parlament Europeu a Brussel·les, etc. Però també per dotar els programes i instruments que d'alguna manera han de contribuir a assolir aquests objectius que hem vist. Llavors, com veieu, hi ha diferents capítols en què es parla del creixement intel·ligent i inclusiu, el creixement sostenible, etc. Llavors, per entrar una mica més en detall en els programes i instruments concrets,
Aquí us detallo una mica les principals eines que la Comissió Europea posa a disposició de les entitats i institucions d'arreu del continent perquè puguin presentar les seves propostes de projectes. Un dels més populars és l'Horizon 2020, que segurament molts de vosaltres n'heu sentit a parlar, que té una dotació de 70.000 milions d'euros, que dona una mica de vertigen, i és l'eina principal de la Comissió Europea per la investigació i el desenvolupament, temes de recerca. Un altre programa interessant és l'Erasmus+, veig que aquí hi ha bastants universitaris, per tant suposo que el coneixeu bé. És l'eina principal pel foment de la mobilitat d'estudiants, però també de docents, de treballadors, etc. Dotat per 13.000 milions d'euros per aquests 7 propers anys. El programa COSME, amb 2.000 milions d'euros, és el programa pel foment de la competitivitat de les empreses i sobretot de les pimes, per tant enfocat molt a la petita i mitjana empresa. I aquí després veurem que és un dels programes on d'alguna manera, de manera més concreta, aborda el tema del turisme sostenible. Per tant, és un dels que s'ha de tenir en compte. Altres capítols interessants són la política de cohesió, d'on neixen i d'on es nodreixen els programes FEDER, que comentava la Cristina, un dels instruments que hi ha a disposició, i que també veurem a continuació en més detall. La partida de recursos naturals, ja veieu que hi ha un gran import vinculat a agricultura, sobretot la política agrària comuna, que abans, en els períodes anteriors, tenia molt més pes que ara, cada cop es va reduint més. I dins d'aquí també destaquem el programa LIFE, que també és un dels clàssics programes de la Comissió Europea per la temàtica del medi ambient. I finalment, del que queda, també destacaria el bloc 4, que és l'acció exterior, que són aquells fons europeus que van d'alguna manera destinats fora de les fronteres europees, bàsicament el que és la cooperació al desenvolupament. La Unió Europea és el principal donant mundial i també en l'àmbit del turisme, en accions de cooperació exterior, amb Àfrica, amb Amèrica Llatina, també hi ha bastantes oportunitats per a empreses i entitats europees. Per tant, és un tema també a tenir en compte. Llavors, un cop feta la presentació una mica de les grans xifres, abans d'entrar en els programes que poden ser interessants per l'àmbit del turisme i la mobilitat, volia entrar una mica també a explicar alguns dels principis generals que regeixen aquests tipus de programes europeus i respondre a unes preguntes. Una pregunta bàsica és a vegades per què, quin interès hi ha o per què hem de participar la meva empresa o la meva institució o el meu ajuntament en un programa europeu. Algunes respostes possibles poden ser una claríssima, que és obtenir recursos per d'alguna manera finançar les nostres activitats habituals i que fem com a institució. Però hi ha un segon punt que jo crec que fins i tot és més important, que és utilitzar aquest finançament europeu, aquests programes, com a motor d'innovació, és a dir, per desenvolupar aquelles idees d'alguna manera que potser sense el finançament extern no podríem dur a terme perquè no tenim els recursos. Per tant, quan es parlava de projectes innovadors, projectes creatius, són els que realment encaixen d'alguna manera amb el que busca la Comissió Europea i per això és un dels temes que jo destaco, no abandonar projectes per el fet de no tenir recursos i intentar-los anar-los a buscar allà on són. Un tercer punt important és com a institucions o com a empreses adquirir nou coneixement i metodologies de treball. Veurem que són projectes en gairebé el 99% dels casos col·laboratius, per tant hem de treballar amb altres entitats europees i això realment és una línia no només per ensenyar el que fem, però també per aprendre del que fan altres regions arreu d'Europa. Per tant, és un tema de treball en xarxa i això ens permetrà establir partenariats sòlids amb altres homòlegs europeus i a més ens pot permetre un prestigi internacional important. Si en temes de mobilitat sostenible o de turisme podem aconseguir que la Comissió ens financi un projecte i tenir l'aval i el segell de la Comissió Europea, doncs això ens donarà un caixer que realment pot ser molt interessant de capitalitzar com a institució. Llavors, principis generals. Quan parlem dels programes europeus, bàsicament estem parlant de contribucions directes en formes de subvenció, per tant són
fons perduts del pressupost europeu que van encaminats a finançar les propostes que són elegides. Com us deia, en sectors o àmbits estratègics per la Unió Europea, per tant serà molt important quan presentem les propostes alinear-les realment amb allò que la Unió Europea considera estratègic i prioritari. Són fons competitius, per tant es distribueixen mitjançant convocatòries de propostes, no és atribució directa, sinó que hem de competir amb altres projectes de tota Europa. I aquí és important saber i és important també gestionar bé les expectatives. No és senzill obtenir aquest tipus de finançament, però cada any hi ha moltes entitats que la reben i Catalunya, de fet, és una comunitat bastant activa en diferents sectors en presentar propostes i en adjudicar-se'n. Per tant, no us desanimeu a vegades si veieu que és complicat, perquè realment, tot i que és complex, hi ha possibilitats d'èxit. Un altre principi important és el del cofinançament. Normalment aquests programes no financen el 100% dels projectes, sinó que hi ha una part que ha d'aportar la mateixa entitat que presenta el projecte. Hi ha diferents maneres d'aportar aquest cofinançament, valoritzant el temps del nostre equip, etc. No necessàriament és contribució directa amb caix. Principi de no retroactivitat. Normalment no ens finançaran despeses anteriors a l'elegibilitat del programa. Normalment van dirigits a organitzacions tant públiques com privades, incloses, ja us dic, empresa privada. Un altre principi que regeix és la no generació de beneficis. Són projectes per desenvolupar... En cap cas es pot justificar en projectes de subvenció europea que hem obtingut un benefici. És en tot cas diners per finançar el desenvolupament d'una idea, de línies de treball, però per finançar-les, no per obtenir en cap cas benefici. Hem d'assegurar l'impacte i sostenibilitat del projecte més enllà del finançament europeu. Un dels aspectes claus que es presenten en aquest tipus de propostes és justificar que quan desaparegui el finançament europeu allò que nosaltres estem proposant prevaldrà i seguirà en el temps. Per tant, la sostenibilitat financera, la sostenibilitat institucional és fonamental. I un darrer punt, com us deia, requereix la cooperació entre diferents entitats europees. Llavors, de nou, alguns consells pràctics. L'enfocament transnacional és fonamental en qualsevol d'aquests projectes. No es tracta de resoldre el nostre problema local, individual al nostre ajuntament, es tracta d'abordar reptes, problemes comuns a escala europea i solucionar-los treballant en xarxa i proposant solucions en xarxa amb d'altres entitats europees. Un altre consell pràctic que jo normalment recomano és construir projectes sobre idees que estiguin ja madurades. Per tant, jo crec que l'enfocament que s'ha de fer amb tot el finançament europeu no és tant saber que hi ha uns diners disponibles i inventar-se un projecte perquè me'ls donguin, sinó fer l'enfocament al revés. Jo tinc un projecte que vull desenvolupar, vaig a veure si encaixa amb alguna convocatòria. Jo crec que això es nota molt a l'hora de formular els projectes i els avaluadors que els avaluen també detecten quan madura és la idea del que nosaltres estem presentant. Un quart punt, recolzar-se sobre l'experiència dels altres, en el sentit que potser a vegades no hem d'estressar-nos en intentar coordinar i liderar projectes, potser val més anar de segons, d'entitats que ja tenen una experiència sòlida en projectes europeus, per tant nosaltres associar-nos a ells i d'alguna manera que el tractor sigui un altre i nosaltres començar a poc a entrar en aquest mercat dels programes europeus que té la seva complexitat. I finalment verificar capacitats i compromisos interns. Si volem tirar endavant un projecte europeu hem d'estar molt segur que la nostra institució ens segueix, perquè requerirà la col·laboració de molts departaments interns, no només del Departament de Projectes Europeus, i per tant el pitjor que ens pot passar és guanyar un projecte i que després ens adonem que la institució nostra no se'l creu o no ens segueix, perquè llavors tindrem un problema greu d'execució. Les modalitats de gestió dels programes europeus bàsicament es classifiquen si són gestió directa o indirecta. Gestió directa s'entén gestionat directament per la Comissió Europea, per tant el centre d'atenció està a Brussel·les,
I la gestió indirecta són en casos que són programes gestionats pels estats membres o per autoritats de gestió. Per exemple, el cas del POCTEFA, si a nosaltres ens interessa presentar propostes al POCTEFA, doncs no haurem d'agafar l'avió i anar a Brussel·les, sinó que haurem d'anar a veure la Cristina a Jaca. Però en canvi n'hi ha d'altres que gestionen des de Brussel·les i per tant doncs, és important, doncs, les jornades informatives segurament dels programes tindran lloc a Brussel·les o l'officer de la Comissió Europea que ho gestiona doncs, estarà allà. Això és important saber-ho per saber l'interlocució i a qui ens hem d'adreçar. No? Bàsicament la gestió indirecta correspon a tot el que són els fons de desenvolupament regional, els FEDER, els famosos Interregs. Doncs cada programa Interreg que ara veurem doncs, té la seva autoritat de gestió en un lloc diferent i després hi ha tota una sèrie de programes com l'Horizon, l'Erasmus, el COSME, doncs, que sí que el punt focal és la Comissió Europea a Brussel·les. I entro ja en les diferents línies de finançament doncs, que podrien ser susceptibles de finançar projectes de turisme sostenible. En aquest esquema és interessant perquè hi ha la translació del que eren els programes en el període anterior i en el període actual. Si esteu acostumats a fer projectes europeus doncs us semblarà rellevant, si no n'heu fet mai centreu-vos en la columna de dreta perquè a l'esquerra ja no toca. No? Però de nou aquí teniu els diferents capítols. El que sí que és important saber és que en finançament europeu no hi ha una unitat central de turisme, per tant no podem anar a buscar oportunitats en turisme en una sola pàgina web o en una sola institució. És un tema bastant transversal que toca en diferents direccions generals de la Comissió Europea i diferents programes. Per tant, una de les dificultats d'alguna manera és identificar a on poden haver-hi oportunitats per un projecte que jo vulgui impulsar en l'àmbit del turisme. Per tant, detectarem oportunitats en la política de cohesió, ja us deia, en el tema dels FEDER i els Interregs. En tema de medi ambient, doncs, per exemple, el LIFE, tot i que són projectes de medi ambient, si es pot vincular projectes de turisme que tinguin una temàtica, un component de mediambiental, doncs podria ser un projecte elegible, tot i que el target del projecte sigui el medi ambient, pot ser d'aplicació en un projecte de turisme. En l'àmbit de recerca, innovació i competitivitat és on més clarament hi haurà oportunitats, ara les veurem, tant en l'Horizon 2020 com en el COSME. També en l'àmbit de cultura i educació hi ha el programa Europa Creativa, per exemple, que està enfocat exclusivament al foment de la cooperació cultural a Europa i, per exemple, en temes de festivals de música, etc., fer col·laborar diferents festivals, per exemple, o de cinema, o de música o documentals entre regions europees, sempre se li pot donar el potencial turístic que pugui tenir. Llavors, la meva impressió, analitzant una mica els diferents programes per aquest proper període, és que el programa COSME, que és el programa de competitivitat per les pimes, Competitiveness for SMEs, és el que més directament aborda les propostes en l'àmbit turístic. De fet, dins del seu pla de treball té un pla d'acció pel turisme. L'any passat ja van treure bastantes convocatòries, de fet en van treure 4, i els objectius principals és ells esperen propostes de les entitats europees que fomentin la diversificació de l'oferta turística, la millora de la qualitat turística i la competitivitat de les empreses, fan molt èmfasi en la millora de la internacionalització de les empreses del sector turístic, de la millora de les competències professionals de la gent que gestiona negocis turístics, i com diu el programa és per les pimes. Per tant, aquí si hi ha empreses del sector, i quan parlo d'empreses parlo de consultoria en turisme, de turoperadors, d'agències de viatges, d'agències d'esport d'aventura, etc., són un dels targets principals d'aquest programa. Per tant, realment esperen que us hi presenteu i de fet és un requisit que l'empresa privada participi dels partenariats. Temes de sostenibilitat turística, el tema de l'accessibilitat també, fer noves propostes que milloren l'accessibilitat en el sector turístic,
foment de la innovació, etc. I com us deia, s'atribueixen els fons a través de convocatòries anuals. El 2014, per exemple, es buscaven desenvolupar nous productes turístics europeus vinculats, per exemple, al patrimoni cultural o industrial d'Europa, vinculats a activitats esportives i al foment de l'activitat física, a l'ecoturisme o també una altra temàtica que van proposar, productes de luxe, entorn sobretot del sector de la joieria i del sector de la xocolata, que es consideren productes d'alt valor afegit i de qualitat, desenvolupar propostes que giressin sobre aquestes temàtiques. Això d'una banda pel tema temàtic, i després també han proposat convocatòries enfocades sobretot al turisme sènior per gent de més de 55 anys o júnior, amb l'objectiu de desestacionalitzar la demanda turística. Per exemple, a Catalunya es podien presentar propostes de gener a març enfocades a captar algun tipus de turisme sènior, per exemple escandinau, del nord d'Europa, que vulgui venir al Mediterrani perquè comparat amb el seu clima es poden fer activitats interessants per ells. Llavors, d'alguna manera que veieu el tipus de propostes que el COSME esperava. Com us deia, són elegibles les empreses privades, les administracions públiques, fundacions, ONGs, etc. I cada convocatòria determina d'alguna manera una sèrie de criteris d'elegibilitat. Normalment s'han de tenir entre 4 i 8 països europeus, per tant, entre 4 o 8 entitats que representin a diferents països de la Unió Europea i de diferents perfils. Es faran combinar, ja us dic, ajuntaments, amb administració regional, amb empresa privada, etc. Per tant, són partenariats multidisciplinars. Són projectes normalment de 200 i 400.000 euros, dels quals la Comissió cofinança el 75%, i el gestiona l'EASME. L'EASME és l'agència de la Unió Europea per la PIME, que està a Brussel·les. Aquí teniu l'enllaç si voleu consultar-ho, i aquí és on es van publicant totes les convocatòries. Un projecte finançat amb aquesta línia és el Senior Rail Travel Project, enfocat, com us deia, al perfil del segment de població sènior, fomentar que viatgessin amb tren arreu d'Europa i desenvolupar paquets turístics interessants per aquest segment de la població perquè puguin descobrir Europa a través del tren. Altres projectes, que ja ho veureu a les presentacions, per exemple, hi ha un sobre astroturisme, per la descoberta de l'astronomia a través de diferents observatoris europeus, o el de sota, l'Iron Curtain Trail, aquest és més sobre la memòria històrica, sobre el taló d'acer i tota la història que hi ha al voltant de la Guerra Freda. Llavors es van inventar rutes, sobretot de ciclistes, per recórrer una mica tot el que era el taló d'acer. Veieu que a nivell d'idees i creativitat són bastant oberts. I com veieu també són partenariats de diferents països. En el primer cas hi ha 5 països i en el segon hi ha 7 o 8. Això per tancar el COSME. L'Horizon 2020, com us deia, és el principal programa per foment de la investigació i recerca, 70.000 milions d'euros, Déu-n'hi-do. El tema del turisme no és molt clar, però sí que hi ha una línia dins de la línia de reptes socials, que de fet es diu reptes socials, Europa en un món canviant, i va molt enfocat a temàtiques de memòria col·lectiva europea, identitat europea, tolerància i el patrimoni cultural europeu. I us he copiat 3 convocatòries, les 2 primeres estan obertes, de fet, si algú està interessat s'ho pot mirar perquè crec que és fins al maig que estan obertes. I van enfocades, per exemple, també a l'ús de les tecnologies digitals per proposar noves solucions que ajudin d'alguna manera a millorar les prestacions en el sector turístic. Per exemple, Innovation Ecosystems of Digital Cultural Assets, el patrimoni cultural a través d'aplicacions digitals, proposar millores per fer eines més atractives que faciliten el turisme.
I llavors ja entrem en el món del FEDER, dels Fons Europeus de Desenvolupament Regional. Aquí teniu el mapa d'Europa segons els diferents tipus de fons que són elegibles. Això es distribueixen d'alguna manera en funció del PIB de cada regió. En el cas de Catalunya, doncs, per exemple, els fons de cohesió ja no apliquen, sinó que només hi ha fons de desenvolupament regional, doncs, perquè el nostre PIB està més o menys en la mitjana europea. No? Llavors, els FEDER tenen també 11 objectius específics per aquest 2014-2020, i jo volia discriminar entre dos tipus de FEDER. Un dels que gestionen directament des de Catalunya, per tant són una partida assignada a Catalunya que gestiona la Generalitat i que per tant són fons també elegibles, i dins d'aquest 11 dels fons que gestiona la Generalitat, en l'àmbit de turisme, per exemple, doncs en l'objectiu 1, que és el reforç de la investigació i desenvolupament tecnològic, es podien, per exemple, doncs, presentar propostes enfocades en inversions en creació d'incubadores, serveis d'incubadores, per exemple, per a empreses en l'àmbit del turisme. No? Això és un exemple. L'objectiu 2, que és enfocat a les noves tecnologies, doncs un possible projecte seria, com us dic, desenvolupar de contingut electrònic, per exemple, el desenvolupament d'apps o d'altres eines digitals. I això són exemples, o sigui, no us ho preneu al peu de la lletra, però en funció de l'objectiu que emmarquen els FEDER, nosaltres podem veure, de nou, encara que no sigui estrictament enfocat al turisme, aquests fons FEDER són per diferents sectors. Per tant, encara que no veiem explícitament turisme, sí que podem proposar idees que d'alguna manera hi encaixin. Per tant, això són els fons que gestionen FEDER des de Catalunya, i després tenim dins del FEDER també la cooperació territorial. Llavors, la cooperació territorial europea, jo crec que hi ha més de 50 programes dins Europa, però en els que Catalunya sigui elegible, bàsicament hi ha l'Interreg Europe, que és enfocat a regions de tota Europa, per tant aquí són projectes col·laboratius amb els 28 estats membres de la Unió Europea, el programa MED, que és per totes les regions mediterrànies europees, el programa SUDOE, que sobretot és la part més atlàntica, diguéssim, sud de França, tot l'estat espanyol i Portugal, el POCTEFA, que no hi entraré perquè la Cristina us ha fet l'exposició abans, i el programa URBAC, que també es nodreix dels fons FEDER i que sobretot va enfocat a municipis i ajuntaments, de qualsevol talla. No penseu en grans ciutats, sinó que qualsevol municipi europeu pot presentar propostes dins de l'àmbit de l'URBAC. Llavors, l'Interreg Europe, que és dels més famosos i dels clàssics, té previst obrir la convocatòria aquest abril i en principi estarà oberta durant 3 mesos, d'abril a setembre de 2015. Va enfocat sobretot a autoritats públiques regionals, però novetat també es comencen a introduir entitats privades sense ànim de lucre. Estan esperant més o menys projectes entre 1 i 2 milions d'euros i com veieu a nivell de partenariat ells recomanen també tenir entre 5 i 10 socis d'arreu d'Europa. És que tinc molt poc temps, es veu. Hi ha diferents àmbits de treball. Un, com podeu veure a la dreta, és directament turisme sostenible, per tant aquí és una via claríssima per entrar-hi. Tema de patrimoni cultural, també és una altra línia que es podia entrar. En el bloc 1, tot i que no es veu massa, hi ha una línia de màrqueting territorial, per tant, tot allò que siguin propostes per millorar l'atracció i la reputació del territori per atraure turisme seria benvingut. I també en el bloc de baix tenim també la línia de transport sostenible, que també seria elegible. Pel programa MED, molt similar, ja us dic, són totes les regions mediterrànies europees. Aquí també teniu els 4 eixos, molt similar al que hem vist ara. I un programa interessant també és això no és dins la Unió Fronteres Europees, sinó ja és cooperació exterior i sobretot cooperació amb el veïnatge europeu. Per tant, aquí estaríem col·laborant regions mediterrànies europees i regions del nord d'Àfrica. Per tant, si algú de vosaltres té contactes, xarxa o interès en desenvolupar el turisme, Marroc, Algèria, hi ha països complicats, Líbia i Síria no seria el moment,
però bueno, espero que algun dia acabi el conflicte, doncs en tot cas és zona elegible. I com veieu, iniciatives de turisme sostenible també és un objectiu estratègic del programa, d'acord? I amb això acabo. Només dir-vos que aquí us he posat dos enllaços, sobretot el segon és molt interessant perquè és una guia que ha fet la mateixa Comissió Europea en què parla bàsicament del finançament europeu pel sector turístic. Bàsicament el que us acabo d'explicar jo ara molt resumit, teniu aquesta guia que és pública i aquí podeu veure tots els programes, ja tractin el turisme de manera directa o més tangencial, podeu detectar-los. Aquí la teniu. I és bastant interessant i per part meva en principi ja hauria acabat. Gràcies.